Enguany, la commemoració del 8 de març, Dia Internacional de les Dones, ve marcada per la greu crisi sanitària, econòmica i social que estem patint com a conseqüència de la pandèmia de la Covid-19, que ha agreujat encara més les discriminacions i la precarietat que patim les dones. Com a conseqüència directa d'aquesta crisi, estem observant que la difícil situació econòmica està provocant, d'una banda, l'augment de taxa d'atur de les dones i, per altra banda, l'augment de treball de cures no remunerat durant els mesos del confinament. Una altra de les greus conseqüències que ha provocat la pandèmia ha estat l'agreujament manifest de totes les formes de violències masclistes, derivades de la convivència obligada i continuada de les dones i els seus fills i filles amb els seus agressors durant el confinament. El món local, sempre a primera línia i capdavanters en atendre les necessitats més immediates, seguirem lluitant perquè aquesta crisi no suposi cap pas enrere en els avenços socials que hem anat assolint els darrers anys. Enguany no podrem sortir al carrer massivament, però igualment farem sentir la nostra veu. Reivindiquem la igualtat de tots els drets humans de les dones en relació als homes. Dret al treball, dret a la coeducació, dret a una corresponsabilitat efectiva i paritària, drets sexuals i reproductius, dret a la salut, dret a la presa de decisions, dret a una societat lliure de violència masclista. Els governs locals hem d'esforçar-nos, ara més que mai, en incorporar la mirada de gènere en les polítiques públiques i en aplicar tots els projectes de recuperació i protecció social al nostre abast durant els propers anys, a fi que es faci efectiva una veritable corresponsabilitat paritària que reforci de manera definitiva el fonament i l'efectivitat de tots els nostres drets. Hem de ser un país compromès amb la igualtat d'oportunitats i ens emplacem, juntament amb la resta d'institucions, els agents socials, els homes i les dones dels nostres pobles i ciutats, a fer-ho realitat.